Anem amb l'espai de la primera hora que gairebé ratlla el delicte perquè consisteix en assaltar les cases de personalitats ben conegudes o molt rellevants. És el cas d'avui en què potser el nom no us sonarà, però la seva obra és mundialment coneguda. Moltíssima atenció i prepareu-vos pel plaer immobiliari de Ramoneda d'estar per casa. Avui anem a la casa de Marcus Persson. El que deia, ni idea de qui és aquest nom. A part de la persona, el primer és la persona, no? Bàsicament, però Sempre. ens interessa la casa. Mireu, Marcus Persson és un senyor que és suec, és molt simpàtic, Sí. sempre riu, i que es va vendre el videojoc que va crear, el Minecraft, Sí. per 2.500 milions de dòlars. O sigui, aquest senyor és el creador de Minecraft. Sí, senyor, el pare que el va parir. Déu-n'hi-do, eh? Com deu ser la casa d'aquest senyor? Hi ha porquets quadriculats per allà dins? És quadrada? Doncs, mireu, el tio va passar de programar jocs a Suècia pelant-se de fred a viure permanentment en xancletes a Los Angeles. Molt bé. Val? Només us diré que va fer aquest pas un dia a la seva vida. I clar, tu veus aquest import al compte bancari, 2.500 milions Home, de dòlars, i embogeixes. I és el que li va passar una mica. El tio va anar a la immobiliària i va dir, vull aquella casa. I li van dir, no, és que hi ha una parelleta que ja ha fet la paga i senyal i se l'està mirant i tot plegat. Ai. Es veu que eren una tal Beyoncé i Jay-Z. I el Person, sabeu què va dir? El Què tio va dir? molt Person És va que dir... dir-se Person també, Sí. és quin Person, tu. És gros, eh? Sí. El tio va dir, no sé qui són aquests dos. Aquí tens 70 milions de dòlars i una còpia de Minecraft signada pels seus fills, senyor de la immobiliària. Així que el tio viu a la casa més cara del barri de Beverly Hills, que ja és dir. 2.200 metres quadrats, des d'on es veu una vista panoràmica de la ciutat de Los Angeles. De veritat que és una vista xulíssima, molt poca gent pot accedir a tenir-la. Coses de la casa, 8 habitacions, 15 lavabos. Ah, ostres, tu, cada vegada es Bé, multipliquen bona ràtio, més. m'agrada aquesta, Sí. Gairebé 2 lavabos per habitació. Atenció que doblo l'aposta, Quim, Sí. perquè el detall és que tots els lavabos són de la marca Toto Model Neorest, que em direu, i això què és? Doncs és una tassa d'aquelles japoneses Sí. amb xorritos que netegen fins i tot el Karma. Ai. I escolta'm, i es diuen Toto. Sí, la marca, o sigui, el Roca de Japó És en es diu Toto. Toto. Molt bé. Clar, perquè neteja, bàsicament... Exacte, sí, no, és que és claríssim. El D'on ve Toto. aquest nom? Cada model val $6.000. Molt bé, Vale? carai. Per si us interessa. És com un cotxe, això. Ara enteneu perquè aquest senyor sempre riu, oi? Per Oh, el i tant. Toto. També té a cada lavabo un raspall de dents. Atenció, Que té 16 totos a casa. Aquest tio. A cada lavabo hi té un raspall de dents que dius, fins aquí dius molt bé, ens agrada la higiene dental, estem a favor, però és que és d'or el raspall de dents. I en té una a cada lavabo. Ai, però que no et ratlla l'esmalt? Jo crec que ha de fer mal a la geniva, És el que també, anava a oi? dir, no? Jo crec que només és el palet, no. Ah, molt bé, No ho molt sé, bé. perquè no els he vist jo. La part del raspall deu ser normal, de fibra bona, Esperem. segurament. Al jardí hi ha una piscina Infinity i davant el menjador, atenció, perquè el menjador està dissenyat per la marca de cotxes Bentley. Què dius? Sí, que el tio va anar allà i van dir, miri, que és que nosaltres fabriquem cotxes, no Però fem m'és igual, menjadors. sóc molt ric. Clar. Vull que em dissenyin el menjador. Clar, i el tio va dir, doncs sabeu què? Em compraré un Bentley, el posaré al menjador i vosaltres em faran la resta. I escolta'm, allà al mig n'hi té un aparcat, que és ben raro, però bueno. També té una estàtua a mida de James Dean amb la moto, que jo penso que si vas al lavabo mitjanit t'emportes un bon susto. Sí. Saps què vull dir-te? Sí, tant. Però s'he reservat el millor pel final, el Aviam. soterrani. Ai. Per començar, hi té 16 cotxes de luxe, un al costat de l'altre, que em direu, home, com es fa per aparcar un cotxe allà baix? Doncs per l'ascensor de cotxes giratori que s'hi ha posat. Normal, no? Clar, i tant. Que si no en tenia prou amb tenir un ascensor per cotxes, havia de ser giratori, que són ganes de fer el merda. Després però en parlarem de pàrquings i de cotxes amb en Jordi Ramoneda. Ah, perfecte. Sí. Al costat de la col·lecció de cotxes hi té un cinema amb 18 seients i, atenció, que arribem al millor de la casa. Ai. Per a tots els que vulguin alguna cosa durant la pel·lícula, hi ha una botiga de llaminadures. Molt bé. Ai, que Amb bé. una secció especial d'M&M's. Molt pràctic. Sensacional. I això és generar riquesa, perquè dones feina també, no? Deu tenir una persona allà treballant fent les crispetes i Sí, ja tenint senyor. a la botiga. Tot el material que té a la botiga val $200.000 i té un gimnàs al costat, per si us interessa també, per cremar-ho. I aquest senyor, a part del Minecraft, que és feina, fer Sí, tot allò, ara es dedica a alguna cosa en concret o només viu de rendes? Jo crec que ja només viu de renda. I per això s'ha permès una de les cases més boges, més excèntriques que han passat per Ramoneda d'estar per casa, la casa de Marcus Persson, que és el creador de Minecraft. I qui és un person? I totalment, el nom ja fa la cosa. Jordi, moltes gràcies. A tu, Quim Morales. La primera hora, amb Quim Morales.